Aquí, més seure. El periscopi d'avui... Maco, qui és aquest senyor? El padrí Coqui, el meu padrí. Jo és que he quedat amb uns col·legues. Adéu. Entesos. Estàs cansat de passar calor a l'estiu? Que et piquin els mosquits fins i tot per Nadal? O que es posi a ploure bestialment? Tenim un problema i es diu... Monoic canvi climàtic. Per lluitar contra el canvi climàtic, pots estalviar energia a casa tancant els llums que no fas servir. I aquest plató que té 24 focus encesos, això no compta, eh? No llencis el menjar. Aprofitar-lo millor pot reduir la teva petjada ecològica en 300 quilos de CO2 per any. Quan jo era jove, no tiraven res. Ho duraven tot en el parc, en Figaró. Pobre Figaró! I em van fer sobrassades. Menjar més vegetals, com ara llegums o fruita seca, i menys carn, llet i derivats de la llet. Ara, on hem de deixar de menjar? Quin dois! Camina, vés amb bici o en transport públic. Les persones que no tenen cotxe produeixen 2 tones més de CO2 cada any. Que nena, en una rei fer, sempre amb beveries i arribant tard. Piscopi, tu a la feina no vens amb cotxe. Millor que et trobis amb algú per videoconferència que no pas agafar un avió per anar-lo a veure. Els avions produeixen molt de CO2. El periscopi aquest segur que cada estiu se'n ve de viatge a la Conxinxina. I després va donant consells. Compra roba de segona mà i fes-la servir com més anys millor. Jo aquest jersei el vaig estrenar l'any 1918. No em vengui amb lliçons, això, eh? No vengui amb lliçons! Amb el canvi climàtic també cal estalviar aigua, però... vostè potser n'estalvia massa. Que m'està dient, brut? Jo, m'està dient, brut, periscopi? I aquí? S'ha acabat empipant, en periscopi, eh? Me pix. No, és que me pix de veres. On ets excusat? Que m'ho deia?